aquí. En unos minutos, hará justo 2 semanas que ocurrió el accidente. Por eso haremos sonar las sirenas. Y luego la canoja leerá un manifiesto. ¿Vale? Gracias a todos. Buenas tardes a todos. El 14 de gener va explotar Iqoxe. Durant uns moments que pensàvem que podia ser tòxic, no van sonar les sirenes. Ningú va advertir a la gent que estava al carrer que havia ordre de confinament, que calia que anéssim a les seves cases. La desinformació, que va ser la tònica d'aquell dia, es manté. No sabem per què va explotar. Potser no ho sabrem mai. Ens arriben notícies de precarietat laboral, de manca de seguretat, però la veritat és que no sabem què va passar. No ens hauria de venir de nou. Tampoc no sabem què va passar a Nitrocomax el 2015, amb una fuita que ens va obligar a confinar-nos. Imaginem que deu ser que ho hem normalitzat. Ens tremolen els vidres amb les torxes i ja no ens adonem. Surten fums de tots colors, negres, marrons, grocs, i només ens surt com es passen mentre tornem cap al que sigui que estem fent en aquell moment. Però cal saber d'on venim i ser conscients que Iqoxe no és un accident aïllat, no és un incident ni un accident aïllat. És el resultat d'un reguitzell d'irresponsabilitats, manca de control de tots els nivells de l'administració i de jadesa. Tot això mentre ens proven de tapar els ulls amb una bena i la boca amb canapès. Volem a la indústria química a les nostres vides. No neguem la feina, els avenços, els beneficis, però no a qualsevol cost. Volem una indústria química neta i segura, que sigui una bona veïna que aporti valor sense treure salut a la població. Diem prou. Prou de jugar amb les nostres vides. Prou de ficar preu a la nostra seguretat. El temps de consentir s'ha acabat. El temps de mirar a un altre costat ha passat. Mereixem viure segurs. Deciros que el alcalde de La Canoja se disculpa porque no ha podido venir porque está en otra reunión. ¿Vale? ¡Una mierda! ¡Una mierda!
aquí tenía que haber 20.000 personas. Sí, señor. Y no cuatro gatos como los que vemos aquí. Esa es de primera. Y a lo que dice esta señora, disculpar no se le disculpa. Señora alcalde, usted tendrá una reunión muy importante como usted quiera. Pero el otro día tampoco vino. Y el responsable de estas químicas, señora alcalde de la Canoja, es usted. Es el que se lleva todo el dinero. Así de claro. Estamos aquí, los que no han podido venir, seguramente porque están trabajando. Y deciros que Bonavista, la Canoja, todos los que habéis venido, muchas gracias. Que el martes que viene volvemos. Volvemos a por seguridad, volvemos a por responsabilidad y por las sirenas y por todo lo que nos falta por hacer, que no han hecho en todo este tiempo. Gracias a todos.